Hola, bon dia. Moltes gràcies per ser aquí avui, un dia fred, una mica metàfora d'aquestes eleccions, que estan sent dures, i també la cançó, que també és metafòrica, és l'alegria que portem a dintre. Hi ha una expressió que m'agrada molt, que és estar carregat de raons, i nosaltres ens sentim així, carregats de raons. Ganes de defensar els nostres drets, ganes de posar la gent al centre de tot, i per tant amb molta alegria i molta força. Nosaltres som la gent comuna. Som simplement els que estem representant, però podríem estar els de baix a dalt i els de dalt a baix. Simplement estem aquí perquè volem canviar les coses. Amb generositat i tendresa, perquè en aquests moments de gran crispació serà molt necessari per reteixir les aliances i reteixir els sentiments que s'estan trencant aquests dies. Però també amb determinació i compromís, perquè ja no podem perdre ni un segon més per posar la gent i les polítiques socials on es mereixen, al centre de les coses. Reprenc on vam fer la presentació de la candidatura, la vam fer precisament el dia 25 de novembre, que era el dia contra les violències de gènere, i reprenc el tema de gènere perquè vull posar en valor que aquesta candidatura em sento molt orgullosa de pertànyer, no només perquè posa les polítiques de les dones al capdavant, sinó perquè fa el que s'hauria de fer per canviar la situació, posar les dones al capdavant de la política. I avui ho podeu veure. Estem aquí. Evidentment no us farem una explicació de tot el nostre programa, però sí que m'agradaria fer una mica de repassada de les polítiques per assolir una societat lliure de violències masclistes. Per començar, ja és una declaració de principis, perquè si no hi ha un departament, si no hi ha una conselleria que s'hi dediqui, les coses no es fan, no es posa atenció. Nosaltres reivindiquem la creació de la Conselleria de Feminismes i Diversitat. Després, creiem fermament que les polítiques de gènere i les polítiques contra la violència masclista no poden ser un detall dintre el sistema, sinó que s'ha de fer un abordatge integral, des de tots els àmbits. Per això, cal, si no són paraules buides, una dotació econòmica i tècnica suficient per dur-les a terme. Algun exemple de les polítiques que creiem que, de les concrecions d'aquest abordatge integral de les violències masclistes, creiem que hauria de ser, per començar des de la base, de com es relacionen les persones. Per tant, una estratègia de prevenció afectiu sexual. També dedicant-se molt a com s'estan relacionant els joves. És molt preocupant les dades que tenim de com s'estan creant les relacions home-dona en les noves generacions. I volem també començar-ho des de l'arrel. Creiem que cal un model d'abordatge que sigui com un marc que dicti per on hem de passar. I després que quan una dona per fi troba la força per declarar, o sigui, per denunciar la situació de violència que està patint, no només és el moment en què té la força suficient per anar a la policia i fer una denúncia, sinó que cal un acompanyament judicial de tot el procés, perquè hi haurà pressions, ho sabem, de la parella, perquè hi haurà pressió social, perquè hi haurà moltes coses que li dificultaran dur a terme la seva denúncia. Per tant, també demanem aquest acompanyament judicial com una cosa establerta dintre d'aquestes mesures. Però la violència, hi ha microviolències, hi ha micromasclismes, que no són només la violència física o psicològica sobre les dones. Creiem realment que hi ha micromasclismes com són la diferència salarial, l'escletxa salarial que hi ha entre un mateix home i una mateixa dona desenvolupant la mateixa tasca. Les dades de 2017 són tan preocupants com que un home i una dona desenvolupant la mateixa tasca cobren de diferència mitjana un 26% menys les dones. Això també és un micromasclisme. Mateixes persones, mateix sou, és una base dels drets dels treballadors i no s'està complint en el cas de gènere. També creiem que s'ha de contemplar, per fer un pla de xoc realment contra la feminització de la pobresa i la precarietat, que es contemplin els drets de conciliació, que realment les cures que es fan i que moltes vegades recauen sobre les dones estiguin contemplades, cotitzin i la gent... Perdó. Els drets de conciliació estiguin d'una vegada per totes contemplades legislativament i en els drets de les persones. I llavors hi ha certs sectors, especialment que tenen dificultats perquè la seva especialització laboral és tanta que se n'abusa, com podien ser les netejadores, com hem vist dels hotels, que estan cobrant 2 euros per habitació. Això és semiesclavatge. I també volem posar polítiques per lluitar contra aquestes coses.
Dintre d'aquestes mesures, d'aquest apartat, perquè els programes sabeu que s'han de conjuntar, quan us he comentat la Conselleria de Feminismes i Diversitat, no volem deixar de comentar que volem garantir el desplegament total de la llei contra l'LGTI-fòbia, que era innovadora en el nostre país, però com altres tantes coses s'ha deixat enrere i no s'està aplicant tot el que es va declarar. I nosaltres estarem per això, perquè tothom, no hi hagi diferències de tractament a una persona per raó de sexe, però tampoc per com viu la seva sexualitat o les seves relacions sexuals. Llibertat en aquest terme, també. Per acabar, un recordatori especial a la data d'avui, sembla que em toqui parlar sempre de data en data, avui és dia 10 de desembre, dia dels drets humans, i evidentment no acabaríem de reivindicar drets humans i drets comuns precisament de la gent comuna que no s'estan complint, però avui volem fer en relleu especialment la situació d'indefensió i abandonament dels refugiats, per una Europa que un cop més no ha estat a l'alçada del que es demana i s'espera d'ella amb tots els seus tractats en la seva aplicació. Però la responsabilitat no es pot subscriure només a Europa. Cada administració pot fer-hi coses, i Catalunya hi pot fer-hi coses i els municipis hi poden fer coses. Tenim, no sé si ho sabeu, aquest juliol es va aprovar una resolució de suport a les vies legals i segures d'accés d'asili i al dret de lliure circulació de les persones al Parlament de Catalunya. La ONG Stop Mare Mortum, avui precisament, a causa del Dia dels Drets Humans, demana a tots els seus representants polítics que es presenten a aquestes eleccions, hi ha una campanya que es diu Què penseu fer? I per això volíem dir específicament que nosaltres, per començar, podeu repassar-ho al nostre programa polític, ho tenim recollit. Per tant, per nosaltres és una prioritat que les persones i els drets de les persones, siguin d'aquí o siguin de fora, no hi hagi ciutadans de primera i de segona. Per tant, declarem rotundament la nostra determinació i compromís a desplegar aquesta resolució i que els nostres representants polítics, els que els doneu la responsabilitat de representar-vos al Parlament, evidentment ho defensaran amb tota rotunditat.